menjar clotxa, fer activitats entretingudes per a tots els públics, gaudir de bona música o caminar pels carrers de Móra d'Ebre. Han estat algunes de les coses que han pogut fer els qui van anar a la tercera edició de la Clotxa pel Càncer Infantil que organitza Matem lo Bicho i l'Ajuntament de la capital de la Ribera d'Ebre. Aquesta associació naix fa uns 3 anys més o menys, arrel de, bueno, d'un cas d'un nen que va haver aquí a Móra i, bueno, per la sensibilitat que vam tenir tot. Llavors ens vam agrupar unes quantes persones d'aquí a Móra d'Ebre i vam decidir fer activitats per poder recaudar diners. Llavors ens vam anar a fer la clotxa, vam fer la primera clotxa que vam recaudar sobre uns 6.000 i pico d'euros, no recordo ben bé l'import. Durant la jornada van elaborar-se més de 800 clotxes. Tots els diners recaptats de l'APAT i de totes les activitats es destinaran, com cada any, a la investigació del càncer infantil de l'Institut de Recerca de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Són molt importants per lo que representen en el dia a dia de la nostra feina. I en el cas aquest, doncs la feina que fa Matem lo Bicho, la feina que fa tot el poble de Móra d'Ebre, la feina que fa també l'Ajuntament, doncs realment és de lloar per el que representa. A la festa van assistir-hi més de 1.000 persones de Móra d'Ebre i dels pobles veïns.